tot d'ahir al matí hem comprovat la configuració del dron i aquest petit té un error en l'estabilitzador. Després d'una consulta en DJI, la qual han sigut molt atents en la conversa que he tingut amb ells, m'han recomanat que l'enviï perquè els seus tècnics el repassin. Però a l'ésser aquest dron amb garantia del carry refresh, pot ser que retorni com estava abans d'aquell últim vol d'ahir. Ara l'empaquetarem i demà l'enviarem de viatge cap a Alemanya. Posem el dron, el cable, que no sé si els hi farà falta, la bateria i el comandament a distància. Dins de la seva caixa original, guardarem en aquest paper, perquè Alemanya no està lluny, però tampoc està a prop, i ja sabem com són els transportistes. L'embolicarem amb aquest paper, l'encaixolarem aquí i dins d'aquesta caixa, la qual hi afegim una mica de paper, dos cantons imprimirem la targeta on va dirigit aquest paquet i quedarem a l'espera de rebre notícies de DJI.